Vaig al meu primer torneig per equips de Warhammer 40.000 i no tinc ni idea de què passarà. 400 jugadors, 66 equips, el gran torneig de Mollerussa. Des d'Osona, 4 equips ens instal·lem en una casa de colònies on res és el que esperàvem. Guanyaré alguna partida? Ja estic a punt d'anar de colònies cap al torneig de Mollerussa. Tot preparat. M'he fet la meva llista per no deixar-me res. I bé, estic una mica nerviós. Abans de cada viatge, doncs, tinc aquella sensació de veure com va tot. Preocupa també el tema de descansar bé. Un torneig són moltes hores, estar de peu, estar concentrat. He de procurar de dormir bé. I en una habitació amb 24 tios roncant i sorolls diversos, doncs em preocupa una miqueta. Porto taps, porto el meu coixí, així que en principi no hauria de passar res. I pels resultats del torneig realment no em preocupa. Són 5 partides, juguem amb gent molt bona, no vaig a guanyar res, segurament les perdré totes. Si en guanyo una, doncs mira, això que m'emporto ja estaria content i sobretot aprendre molt de la gent que en sap. Així que res, carrego tot això i cap a Mollerussa, que falta gent. I em deixo una cosa super important. Bueno, el més important de tot, de fet. Les minis... Ei, mira qui s'ha vingut a acomiadar. Hola, mira, hola. Com? Val, preparo 4 coses més que em queden, repasso la llista i ja podem marxar. El camí cap a Mollerussa és tranquil. Converses agradables sobre el torneig, el hobby i pintura. Però a mesura que ens endinsem entre els camps d'oliveres, alguna cosa canvia. I en arribar, ja sabem que no serà tot com esperàvem. Vale, hem arribat a la casa, no és ben bé el que ens pensàvem que era una casa de colònies i són uns barracons, però bueno, vam escollir-ho democràticament entre els 24 que hem vingut aquí i això és el que tenim. Només tenim un endoll per tot i a la nit s'apaga la corrent, així que no sé ben bé com ho farem. El generador s'ha d'apagar a la nit, aquí veig un endoll, en tot aquest barracó hi ha un endoll, em sembla que són 6 o 7 barracons com aquest. Bueno, són bastant cotrilles les instal·lacions, però bueno, és el que tenim. A veure si podem descansar bé. La meva filla, sort que m'ha donat la fada de la sort, que segur que tot anirà bé. Això és la casa de la tortura. Les latrines. Compartir és viure. El que serien latrines. Sí. Però oblidem una mica el lloc, perquè ara comença el millor. Bona companyia, Warhammer, converses i rialles. Havia votat una altra cosa! Jo vaig votar! No! Jo vaig votar una altra! Per aquest preu està com si hi ha xinxes al pis. Això tampoc. El palo de autoclave aguanta todo.
Bon dia. Bueno, la nit ha estat bastant durilla. No hem descansat gaire bé, però bueno, ja ho sabíem. De totes maneres, anem a agafar energia amb el cafè i anem a tirar uns quants daus per jugar a Warhammer. Que d'això es tracta, d'això hem vingut. Vale, ja hem arribat aquí, això és enorme, hi ha una gentada impressionant. El primer pairing ja el tenim fet, ens toca contra un equip top, així que les probabilitats de guanyar són bastant poques. Però bé, farem el que puguem, intentarem perdre de poquet i a veure com va tot. Vale, son 4 letales. Bueno, hem acabat la primera ronda bastant dura, però resultat previsible, m'han fotut una pallissa, 20-0, vale? Això com va? Es calcula la diferència, si quantes més diferència tinguis és un 20-0, si quedeu poca diferència és un 10-10, que és un empat. Vale? Per tant, bueno, hem quedat el que estava previst, així que res, seguim a la segona ronda i ens veiem. D'acord, hem acabat la propera ronda, ens ha tocat contra un equip de la nostra casa i bueno, m'ha tocat Orcos i m'han fotut una pallissa bastant no tant com abans, un 18-2, però bé, a veure com va els companys i hora de dinar. Inicio cazador asesino. Demolition, láser, fusión. Durant el dinar, els exèrcits surten a escena. El concurs de pintura deixa veure el nivell i la passió que hi ha rere cada miniatura. Bueno, ja hem dinat, la veritat és que el menú molt bé i ara comencem tercera ronda i la veritat és que ja es comença a notar el cansanci de no haver dormit del tot bé i de no haver descansat bé, però bueno, a veure com va aquesta ronda. Les altres dos han set pallisses, a veure si aquí rasquem algun puntet més. Vale, ronda millor, hem quedat empat, un m'ha guanyat però justet, un 11-9, content perquè bueno, no m'ha fotut una pallissa, sinó és una victòria seva, però molt justa. Content també perquè ja s'acaba i anem a descansar, que estic fet caldo. Ja som a la casa de colònies. Hem sopat molt bé, bueno, he sopat molt bé. La veritat és que teníem preparat unes hamburgueses i uns hot dogs i això que m'han sentat molt bé, la veritat. I estic molt cansat. M'aniré a dormir ja, de fet, són 2:15. La veritat és que la ronda 3 hem acabat perdent per 2 punts. Ha estat molt ajustat, però bé, portem 3 derrotes a nivell d'equip. Jo porto també 3 derrotes a nivell personal, però bueno, estic content, m'ho estic passant molt bé, estic molt cansat també i espero que demà, com que hem anat baixant en la classificació, això és un emparellament a la Suïssa que li diuen, no? Doncs el que ens toqui demà segurament també haurà perdut a l'equip, també haurà perdut les 3 rondes anteriors d'avui, vol dir que estarem igualats. Es nota això perquè veus que cada partida doncs, perds de menys o tens més possibilitats o bueno, també depèn de l'emparellament. Jo crec que alguna de les dues espero guanyar-la. La veritat és que espero guanyar-la. Espero aquesta nit també descansar molt millor perquè jo crec que ara em posaré a dormir i de lo cansat que estic dormiré, m'és igual que ronqui, que s'ensorri tot. Res, així que anem a dormir i demà un dia més. Va? Vinga.
Bon dia. Bé, aquesta nit ha plogut. He dormit una miqueta millor que l'anterior, però bueno, poquet i igual. Anem a esmorzar ja encara les últimes 2 partides, a veure si en guanyem alguna ja tant personalment com per equip, i a veure què tal va. Amb una cara de son marxem d'aquesta casa. Va, som-hi, tu. Carreguem totes les maletes als cotxes i tornem al torneig per encarar l'última jornada. A veure si entre aquestes boires surt el sol i tenim una mica més de sort per guanyar, com a mínim, una de les rondes. Bons espectros. Vale, última ronda acabada. He guanyat la partida. Objectiu complert. Volia guanyar-ne una de 5. Ho he aconseguit. A veure com van els companys, perquè encara no està clara com acabem la ronda, si ho acabem perdent tot com a equip o guanyem aquesta última. Encara no se sap. Però bueno, jo estic content, he aconseguit una de les victòries que volia. El rival supermaco, molt bé. I bueno, a veure com van els altres. Bé, ja sóc a casa. Al final també hem guanyat l'última ronda com a equip, així que no hem quedat últims. Han set 3 dies molt intensos, molt de riures, molt dormir poc. I també t'ho dic, he acabat de Warhammer fins als ous. Tot i això, felicitar l'organització del torneig, agrair el bon rotllo de tots els companys i de tots els rivals, i repetiré, ja ho veurem.